Hola, bon dia a tots i a totes. Doncs bé, aquesta setmana seguim amb la sèrie de vídeos que anem penjant cada setmana, on des de l'Espai Jove es penja una frase un dia abans de contingut psicològic i jo des d'aquí intento ampliar aquesta frase, donar-vos més eines i més recursos perquè pugueu entendre més com funciona la nostra ment. Doncs bé, la frase d'aquesta setmana era la següent. L'ansietat és una forma que té el nostre cos d'expressar-nos un malestar que està a la nostra ment. Si haguéssim de definir què és l'ansietat, doncs podríem començar per aquí, no? On l'ansietat realment és una forma que té el nostre cos d'expressar-nos alguna cosa que no va bé, un malestar que està a la nostra ment. Normalment aquest malestar té a veure amb una por que fa temps que sostenim. Doncs bé, com el nostre cos ens fa arribar aquests missatges, no? Com ens fa arribar que no estem bé. Doncs hi ha diferents nivells, no? Per exemple, podria fer-nos-ho arribar a nivell muscular, que si em contractures, que si em fa mal aquí, que si em fa mal allà, que algunes d'aquestes coses ja les hem normalitzat. També pot ser amb tot el que té a veure amb el sistema digestiu, pot ser que ens faci mal la panxa, que tinguem descomposició, inclús nàusees o vòmits. Vull dir, sempre hem de descartar el diagnòstic mèdic, però hem de saber que l'ansietat també es manifesta d'aquesta forma. Amb mal de cap, amb cansanci, no? Això és algo que és molt de la nostra societat d'avui en dia, no? Com si fos normal que sempre anéssim cansats. És veritat que el nostre vida és molt elevat, però l'ansietat també pot manifestar-se amb aquest cansanci, no? Perquè després parlem de la hipervigilància i estar hipervigilant i alerta tota l'estona, això pot fer que ens sentim realment cansats o cansades. També amb mareig i una cosa que pot passar també és que sentim com hormigueig, com sensació com si no estem aquí, dificultats per concentrar-nos, inclús per la memòria. I hi ha algunes persones que refereixen com una espècie de nus aquí, com que els hi fa mal al pit, com que els hi costa respirar. I tot això, doncs, si no sabem què ens està passant, doncs ens pot assustar molt. Ens pot assustar molt, ens pot donar molta por, perquè el nostre cos entra en un estat d'alarma molt més elevat. Probablement, després de tota aquesta activació, vindran una sèrie de pensaments que els anomenem com a pensaments catastrofistes. En realitat, aquests pensaments segurament aniran en la línia de és que m'estic tornant boig o boja, estic malalta, em moriré, passarà una cosa horrible, no? I l'ansietat és per activar el nostre cos per preparar-nos davant aquesta situació. Tots aquests símptomes del cos que us parlava, en psicologia parlem que això, parlem d'una paraula que és psicosomatitzar, no? Quan algú en la ment es manifesta en el cos. I fixeu-vos, no? Quin panorama tan desagradable que es pot passar molt malament si no li posem aquesta etiqueta de l'ansietat. No hi ha perill quan es tracta d'ansietat, no ens morirem de l'ansietat, però assusta molt i fa molta por. Aleshores, com us deia, no? davant de tot aquest show, no? de símptomes, de pensaments horribles, en veritat la nostra ment el que està fent és preparar-nos per alguna cosa horrible, no? Si jo em preparo per a lo peor, doncs és com que tinc tots els àmbits coberts, no? I moltes vegades el que acaba passant no és ni la meitat de la meitat de la meitat del que ens estàvem imaginant. Però en aquest moment ho estem vivint així i és una sensació, repeteixo, molt, molt desagradable. Quan hagi passat tot això, que ara us donaré eines per acompanyar-nos en aquests moments, poden venir sensacions i pensaments que ens jutgem, no? Que ens jutgem, que ens sentim culpables, que ens sentim uns inútils, que com pot ser que això ens estigui passant, no? I aquest judici realment sigui molt, molt, molt pitjor que el que estava passant o no. Però en tot cas sí que no és positiu. Jo simplement volia invitar-vos a que
que no us jutgeu, a que això en realitat és molt més habitual del que ens pensem, el que passa que no ens eduquen a identificar-ho, no? I normalitzem tota aquesta sèrie de símptomes. Jo el que us volia dir és que l'ansietat és una dels problemes en salut mental més prevalents, això vol dir que a més persones els hi passa i que moltes consultes tenen a veure amb tot això. I quan no estava tota aquesta situació del coronavirus, això ja era prevalent, imagineu-vos ara, no? És molt més habitual del que ens pensem, no esteu sols, no estem sols i ara quan parlem de les estratègies per acompanyar-los en aquests moments, ja veureu que una d'aquestes és sentir-nos acompanyats, no? Però, sisplau, sí que us invito a que no us jutgeu i que això li passa a moltíssima gent. Doncs bé, un cop us he explicat tot això, fixeu-vos que l'ansietat al final està aquí per dir-nos que tenim por, que hi ha una cosa que ens preocupa molt, per tant us invito a escoltar aquesta por i a veure què ens està dient. Doncs bé, què faig per acompanyar-me a mi en un moment aquest? I també us donaré alguna eina per acompanyar una persona que estigui passant per un moment similar. Doncs bé, el primer que hem de fer és pensar que nosaltres no podem controlar aquests símptomes. Segurament, com més els vull controlar, més els vull contenir i més els vull amagar, això segurament empitjorarà la situació. Per tant, en comptes de controlar, us proposo les paraules acompanyar o acceptar. Una cosa que podem fer és parar, és a dir, deixar tot el que estiguem fent, parar i centrar-nos en l'aquí i l'ara. I això com ho podem fer? Doncs a través de la nostra respiració. Segurament si tenim taquicàrdia, si estem hiperventilant, una cosa que podem fer per abaixar tots aquests símptomes, que és una cosa progressiva, no és ja, sí que potser necessitarem uns minuts, és començar a respirar tranquil·lament. És a dir, potser agafar un full i poder soplar, no sé com poder bufar i que aquest full no vagi ni molt a dalt ni molt a baix, sinó que es quedi en una posició així, per dir-ho. El que podem fer també és agafar una vela i bufar fins que no s'apagui, però sobretot centrar-nos en la respiració, que això sí que ho podem controlar i és una cosa que està passant ara. Podem demanar ajuda a algú que ens acompanyi quan ens estem sentint tota aquesta incomoditat, potser agafar-li la mà o que ens abraci. Escolteu-vos molt i feu allò que el vostre cos us està demanant perquè us dona moltes pistes. Si pel que sigui estem sols en aquest moment, que estem sentint aquestes sensacions tan desagradables, el mateix, centrar-nos en l'aquí i ara, parar i respirar, però després quan hagi passat tot això, invitar-vos a que ho pugueu parlar amb algú, a que li dieu com us sentiu, que una persona sigui coneixedora d'aquest patiment i que ho podeu compartir, perquè així segur que no us sentiu tan sols. Per això és important no jutjar-nos, no? I donar-nos permís per poder expressar a un altre el que ens està passant. Si ens posem en la posició d'una persona que està acompanyant, algú que està tenint ansietat, sí que una de les coses que no solen funcionar és vinga, relaxa't, supera, no tens motius per estar així, perquè tal, no pensis més en això, tot això no ajuda massa, sinó que fa que la persona es senti encara més frustrada perquè no pot gestionar això que li agradaria poder gestionar. Per això apareix l'ansietat, no? Perquè no ho podem gestionar. Les coses que sí que funciona, respira amb mi, jo t'acompanyo, agafa la meva mà, no t'amoïnis, no passarà res, això és ansietat, respira, buida't amb mi, vine que anirem a prendre l'aire. Doncs la persona et diu que no fer-ho, què necessites, vols un got d'aigua, estic aquí, no et jutjaré. Aquest tipus de coses solen funcionar millor per acompanyar algú que està travessant ansietat o que està en una crisi de pànic o amb un atac d'ansietat. Una abraçada molt forta a tots i a totes.